Doncs la veritat és que no. De fet, jo quan era petita sempre havia dit que jo volia estudiar els animals salvatges, jo volia treballar en una reserva natural. I de fet vaig escollir la carrera de biologia degut a això, a que m'agraden molt els animals i volia treballar amb alguna cosa relacionat amb animals. I què passa? Que clar, un cop a la carrera comences a tenir inputs de diferents assignatures, comences a estudiar coses noves que no t'havies plantejat abans. De fet, jo no sabia que existia la recerca fins que no vaig arribar a la universitat. Llavors, a la universitat, de fet, vaig fer l'assignatura de microbiologia, on les seves pràctiques em van agradar molt, i arrel d'això vaig demanar per treballar en un laboratori durant els estius. I de fet, de treballar aquí en el laboratori em va començar a agradar molt més la micro, em vaig començar a interessar molt més en els microorganismes, els virus, i llavors vaig començar a aprendre que realment es podia investigar sobre això, hi havia la possibilitat de fer un doctorat i de tenir una professió d'això, algo que abans de la universitat com que no t'ho expliquen. Llavors, arrel de que m'agradava molt aquesta assignatura i que vaig tenir l'oportunitat de fer les pràctiques també i de treballar en un laboratori, doncs em va agradar molt la ciència i la recerca i vaig decidir fer el doctorat també.